Els enderrocs a l'entorn del torrent de Lligalbé han posat en alerta els veïns. El projecte per urbanitzar aquest pas que connecta els carrers de Lapan, Mas Casanovas i Padilla per dins d'un interior d'illa del Baix Guinardó preveu la construcció d'un edifici just al davant d'aquests habitatges. Aquí només hi ha 2 metres de cel obert. Si ens tapen, aquí som menjador, som cuina, som saló. És l'únic exterior que tenim. Ens quedem foscos. Els veïns expliquen que abans els terrenys tenien qualificació de zona verda i que ara s'han assabentat que això ha canviat a causa d'una permuta de l'Ajuntament. Reclamen al consistori que es replantegi el projecte. Demanem que es reconsideri aquest projecte totalment, que una cosa és construir el carrer Lepant i fer la quadrícula que fa tot Barcelona, i una altra cosa és que ens pasin aquí, suprimeixen un passatge i ens fan un passatge enmig del carrer Lepant. No ho entenem. Els veïns adverteixen també que un cop enllestida la reforma s'haurà de tenir en compte la seguretat i el manteniment dels nous espais. Estem veient que hi ha molts espais que s'estan arreglant i el no tindre cuida o no tindre amb neteja, amb vigilància, són espais que generen incivisme al barri. El districte d'Horta-Guinardó va informar els veïns del projecte al darrer Consell de Barri i ha programat una reunió amb ells i amb l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament pel proper 21 de gener.